Som a Cornellà del Terri, al sud-est de la comarca del Pla de l'Estany, flanquejat pels municipis de Vilademuls, Fontcoberta, Banyoles, Porqueres, Camós i Palol de Revardit. Connecta també de manera directa amb la comarca del Gironès, un enclavament ben situat, a tocar de la capital de comarca i molt a prop tant de Girona com de les principals vies de comunicació del país. Amb més de 100 quilòmetres de rutes, la Vall del Terri, com es coneix aquest territori, la conformen 10 nuclis de població, cadascun amb la seva essència, units per la tradició, el paisatge i el curs del riu Terri. La Vall del Terri ens dona la benvinguda a través del seu paisatge, un dels seus punts forts, però no l'únic. Al llarg d'aquest programa descobrirem un municipi acollidor, que té molts punts atractius per al visitant. Cornellà del Terri oferim un entorn privilegiat, és a dir, és un municipi que estem a tocar de Banyoles, a tocar de Girona, ofereix també unes possibilitats a l'entorn de la natura, amb unes magnífiques vistes, amb un fantàstic paisatge, amb moltes rutes per fer. És un turisme que nosaltres diguem familiar, perquè tenim la sort que tenim moltes cases rurals, tenim molts establiments turístics que el que et permeten és poder venir a disfrutar i desconnectar en un entorn privilegiat. La Vall del Terri és paisatge, però també cultura, tradicions, gastronomia de proximitat i història que es remunta al segle I després de Crist. Però ara per ara quedem-nos amb el paisatge. I és que als diferents pobles hi trobem rutes, camins i itineraris per recórrer a peu o en bicicleta i que ens descobreixen els diferents nuclis al pas del riu Terri. Nosaltres tenim la sort que aquí a Cornellà del Terri ens passa el que és la Via Verda, que connecta el que és la comarca de la Garrotxa amb el Gironès. Això ens fa també com un punt central en el centre de Cornellà, en el qual nosaltres hem teixit aquesta teranyina de camins i rutes saludables, en el qual hi tens una infinita possibilitat de camins i pots fer unes variacions i pots trepitjar, com aquell qui diu, a una ruta tots aquests pobles que conformen la Vall del Terri, però també descobreixes el paisatge i l'entorn. Una manera de descobrir el paisatge que, a més, ofereix opcions per a tots els perfils, des de rutes trencacames o per fer amb BTT, fins a passejades relaxades en família mentre descobrim la flora i la fauna de Cornellà del Terri. Molts d'aquests recorreguts connecten d'una o altra manera amb el riu Terri, el curs fluvial al voltant del que va néixer i créixer el poble. Seguint-lo ens regala elements de paisatge i patrimoni que són també part de la història. El riu Terri és el fil argumental del municipi, és a dir, ja quan sortim de Porqueres ja ens trobem el que és la central, que també acompanya el riu Terri, amb al costat a la fàbrica Borés, que era una antiga fàbrica de tèxtil. A partir d'aquí ens centrem, com he dit, amb aquest saltant d'aigua de Borgonyà, que és al costat d'aquest antic molí, d'aquesta central, i a partir d'aquí ens anem encaminant en diferents elements patrimonials, però també elements naturals, com que és el cas de la Gorga Blava, per exemple, que és una gorga natural seguint el riu Matamors, perquè ve de Camós i ens passa per la part de Corts, i a partir d'aquí és un dels elements patrimonials i naturals que nosaltres el destaquem en el municipi. La xarxa de camins té un punt neuràlgic, la plaça del Maig de Cornellà. Des d'aquí es pot arribar als diferents destins. Una plaça que, per cert, té una significació especial perquè connecta també amb la tradició i la cultura, dos elements cabdals que defineixen l'ADN de Cornellà. No en va és l'escenari de la Festa del Maig de Cornellà i el Ball del Cornut. La plantada de l'Arbre del Maig i el Ball del Cornut formen part de la Festa Major de Cornellà del Terri, una celebració que es fa coincidir cada any amb la Setmana Santa. La plantada és un dels actes més coneguts i aplaudits i representa la pervivència de rituals primitius vinculats a la natura. La plantada del maig, de fet el maig és un arbre, és un pollancre molt alt que es tria el divendres de Setmana Santa, divendres sant, que es fa una tria, i el dilluns
del dia de resurrecció, el dia de dilluns de Setmana Santa, es planta aquí al costat del Centre Cultural. És una festa, gran celebritat i bastant coneguda arreu del país, i era una festa que es feia a molts pobles de les nostres comarques. El podem trobar, tant a Banyoles es feia, Figueres i a Cornellà mateix de pobles i ciutats properes aquí. És una festa que també a molts llocs de diferents d'Europa se celebrava i que segurament tenia un origen pagà, és a dir, un origen amb la celebració de la festa de la fertilitat, la festa de la natura així salvatge, que se celebrava en honor a la deessa Cíbala, que era la deessa de la natura esclatant. Llavors, aquesta pervivència, aquesta festa ha perviscut al llarg dels segles, i el que va fer el temps va ser, el cristianisme va ser cristianitzar i situar aquesta festa per Setmana Santa. En el cas de Cornellà es veu clarament que el divendres sant, quan se celebra la mort de Nostre Senyor Jesucrist, es talla l'arbre. I quan se celebra la resurrecció de Nostre Senyor, aquest arbre, aquest maig s'enlaira. Per tant, aquí ens trobaríem el cas d'una cristianització d'un costum pagà que va ser celebrat arreu d'Europa i que segurament tenia un origen amb aquests cultes d'aquests déus pagans que es reencarnaven en un arbre concret, no? Una de les parts més vistoses encara avui de la plantada de l'arbre del maig és precisament el fet que l'arbre, de més de 20 metres d'alçada, és transportat a pes de braços creuant tot el nucli de Cornellà del Terri fins a arribar a la plaça del Maig, on també de manera manual s'aconsegueix posar dempeus a la façana del Centre Cultural. Allà hi romandrà fins l'any següent. Acte seguit pren protagonisme el Ball del Cornut, una dansa en cercles al voltant de l'arbre protagonitzada per un personatge, el Cornut, que porta unes grans banyes de boc i dansa entre 6 parelles. Finalment, quan la música conclou, el protagonista tria una de les noies, que s'endú furtivament. Si bé se li ha atribuït un origen llegendari que entronca amb l'evolució dels mals usos de l'edat mitjana, sembla que podria ser més recent, ja que les banyes han format part de l'imaginari popular de Cornellà i de Banyoles, per la semblança del nom dels municipis amb corn i banya respectivament. Segurament el fet que en aquest pollancre s'hi enfloquin unes banyes de bòvids, segurament és de resultes d'una aposta que el jovent de Cornellà va perdre contra el jovent de Banyoles, i llavors es van veure obligats, en aquest cas, de posar les banyes, que el costum deia que era per cada casat de Cornellà. Cada casat de Cornellà ficava unes banyes en el pollancre. Llavors la gent no ho entenia gaire, això del tema de les banyes, i en buscava una mica l'origen. L'origen era una llegenda, una història d'aquestes que hi ha moltes variants, hi ha moltes històries semblants que s'assemblen i també varien, que explica que el senyor feudal de Cornellà exercia el dret de cuixa i que cada noia que es casava havia de passar, havia d'anar a passar la primera nit nupcial amb aquest feudal. Una noia, i aquesta història s'explica també en relació a Granolles de Rocacorba i a les noies de Falgons, una noia es va embrutir tot de sutge i es va presentar al feudal ben bruta, i el feudal el que va fer va ser repudiar-la i rebutjar-la. A partir d'aquí, aquest costum de passar la primera nit de noces amb el feudal es va suprimir, i la gent, per celebrar tota aquesta fi d'aquest mal ús, van començar a plantar l'arbre i a enflocar-hi aquestes banyes per celebrar la fi d'aquest costum. Òbviament, aquestes llegendes, com totes les llegendes, són mentides explicades amb l'ànim de fer creure a algú d'on pot venir l'origen d'aquest costum. Però pensem que no era gaire antic, és a dir, les banyes del maig de Cornellà molt remotament no es van plantar. Al costat de la Festa Major, Cornellà també reivindica una altra tradició pròpia del municipi i per extensió del Pla de l'Estany, el conreu dels alls. Ho fa a través de la Fira de l'All, que des del 1996 posa en valor aquest producte des del punt de vista gastronòmic, però també social, cultural i tradicional. L'all tradicionalment es va conrear molt al segle XIX i sobretot al segle XX.
l'all en el pla de Mat, a la vall de Cornellà, doncs es van fer unes grans plantades d'alls i va ser una economia florent, vull dir que va ser molt important aquí a la comarca del Pla de l'Estany. Els alls de Banyoles i els alls de Cornellà van ser coneguts arreu, és l'all vermell, l'all típic vermell, i es van exportar a Amèrica grans quantitats d'aquests alls. I va agafar nom l'all de Banyoles, tot i que segurament es cultivaven més alls a Cornellà del Terri que no pas a Banyoles, que el municipi de Banyoles és més aviat petitó en comparació amb el de Cornellà del Terri. Però tot el que era aquí el Pla de Mata i el que era la vall del Terri es va cultivar molt l'all aquest vermell. L'all va donar lloc a l'ofici d'enforcadora, que va representar una certa emancipació social i econòmica de la dona, així com una de les primeres ocupacions professionals que podia exercir fora de l'àmbit domèstic. A més, el creixent èxit de l'all morat també va servir per potenciar altres sectors com el de la fusteria, gràcies a la fabricació de caixes per a l'exportació, sobretot a ultramar. Cornellà del Terri fa possible que cada any, en 2 ocasions, ens retrobem amb el passat i les tradicions, mantenint-les vives a través de 2 cites que contribueixen a mantenir el testimoni d'aquest llegat. Aquestes festes són importants perquè són com baules que ens relacionen amb el passat, no? És a dir, els nostres avantpassats van aixecar el maig, en molts pobles, com a Banyoles mateix, es va perdre aquesta festa i aquí a Cornellà s'ha mantingut. Per tant, és important que aquestes festes es pervisquin i es mantinguin, perquè una mica el que fan és que la nostra societat actual pugui relacionar-se, pugui fer aquesta picada d'ullet amb els nostres avantpassats que van fer aquestes festes i que l'única manera de celebrar, de festejar, de fer festa, bàsicament, era amb aquestes activitats i amb aquestes mostres de cultura popular que van ser i que haurien de ser importants per al nostre país. Tanmateix, l'aposta cultural de Cornellà no es limita a la Festa del Maig o la Fira de l'All. Són diverses les entitats que, amb les seves inquietuds, donen vida al poble al llarg de l'any, promovent la música, el teatre, l'art i, en general, el talent davant i darrere del teló. Però la cultura també és la nostra identitat. El nostre municipi està ple d'entitats i associacions que aposten per la cultura, per conservar la tradició i sempre diguem que és la identitat. Nosaltres sempre parlem que Cornellà és un cos viu, és a dir, és un ésser humà, i el que el fa bategar és la gent, les entitats, les associacions, no? Si trobem un carrer buit només emporlanat i amb asfalt, és com un cos mort, és a dir, sense sang que hi hagi, sense la gent del carrer que surti, tenim que el municipi no tira. Per tant, sempre fem aquesta comparació amb el cos, no? I Cornellà és un cos viu i un cos actiu que treballen entitats, associacions per la conservació de la cultura i per la cultura. Però no solament per la cultura, per l'esport, per la gent gran. Hi ha diferents col·lectius que el que fan, o associacions de veïns, no? És a dir, tenim associacions de veïns molt actives que treballen per festes majors, per projectes culturals, per projectes socials, i això, aquest teixit que tenim aquí és la nostra identitat. I no podem deixar perdre el que és la nostra identitat. Som un poble molt actiu, que cada cap de setmana tenim activitats socials, culturals, esportives, associacions de veïns amb les seves festes majors. Per tant, tenim un gruix d'activitats molt grans. Nosaltres també apostem per una de les novetats que ja fa uns 4 o 5 anys que hem tirat endavant, que és el Festival Dimarts. És un festival que volem reivindicar la importància de la cultura, volem reivindicar els grups emergents, aquests grups que acaben de començar, aquests joves que aposten tot per dedicar-se a la música i fer-ho en un entorn privilegiat com és la Capella Sant Antoni, que és una part històrica, no? I ens va agradar la idea perquè a la Capella Sant Antoni, que és el castell, no? La part de la fortalesa antiga del castell de Cornellà, és el quilòmetre zero del poble. I en el quilòmetre zero del poble, que sigui el punt de sortida també de grups emergents, crec que és molt simbòlic i molt important com a punt per poder créixer. Precisament ara som al quilòmetre zero de Cornellà del Terri, a l'origen del poble i més concretament a la capella romànica de Sant Antoni, principal testimoni encara viu del passat medieval d'aquest nucli. Bona part de la història medieval de Cornellà del Terri
gira entorn del que era el castell. I del castell de Cornellà, els únics vestigis que tenim en aquest moment és la petita església d'aquí, la petita ermita de Sant Antoni. És una ermita del segle XII que ha quedat situada dintre del nucli urbà de Cornellà del Terri, però que està molt ben restaurada, amb aquest petit campanar d'espadanya, i al mateix temps serveix de fer-hi celebracions de caràcter lúdic i cultural pel poble de Cornellà. Al costat de la porta principal d'aquesta petita ermita de Sant Antoni encara queden restes d'unes pintures de tipus gòtic que fan l'efecte de saber una mica l'interès i la importància que tenia aquesta ermita de Sant Antoni. Molt a prop trobem l'església de Sant Pere, molt més gran, i on actualment es fan les celebracions litúrgiques de Cornellà. És una església que també té orígens en el segle XII, però val a dir, igual que moltes altres esglésies, durant el segle XVIII hi van haver unes reformes molt importants. En aquest cas, en el cas d'aquí l'església de Sant Pere, les reformes són tan importants que el que és actualment la fatxada es va canviar de la part de lo que era l'absis, es va girar totalment. Per tant, està molt i molt reformada. És una església que la part de dintre ha estat molt ben treballada els darrers anys, els anys 60 i els anys 70. Fins i tot hi ha una corona que vol simular el llorer, en el que ocupa l'altar major de l'església de Sant Pere, que fa molt de goig de veure. A la part de davant de la fatxada també és important destacar que hi ha una creu. Hi ha una creu que és de l'any 1943 i és de les santes missions que es varen fer a tot el territori de la comarca i en altres indrets. Diria en aquests moments que, igual que Vilabenut, devien ser de les primeres santes missions que es varen fer. Se'n varen fer a tot arreu de la comarca, però aquesta de l'any 43 hi ha la creu que es pot veure perfectament allà davant. Més enllà del nucli principal del municipi, els diferents pobles ens guarden diverses sorpreses en forma de patrimoni arquitectònic. No en va, després de la capital, Banyoles, Cornellà del Terri és el punt de la comarca que conserva un major llegat. Un dels indrets que desvetlla més interès és Rebós del Terri, amb el conjunt monumental que conformen el castell i l'església de Sant Cugat, que queda integrada a l'edifici. L'església és una petita capella d'una sola nau on es fa missa esporàdicament. Al seu interior, però, amaga un dels elements artístics més importants del Pla de l'Estany, que són les pintures del segle XIII, segle XIV. Pintures d'origen romànic, molt ben conservades, s'emmarquen a dintre del que és l'absis de l'església aquí de Rebós, i el Crist en majestat, acompanyat de dos àngels. Llavors hi ha els quatre evangelistes, Sant Marc, Sant Lluc, Sant Mateu i Sant Joan, tots cadascun amb la seva forma que habitualment se'ls representa. També cal destacar que hi ha, com a idea de l'època del segle XIII, el que és el cosmos, que hi ha la lluna i el sol, un a cada costat de Déu en majestat, que amb la mà dreta està beneint i amb la mà esquerra aguanta els llibres. Són de les poques pintures que hi ha que es conserven en el lloc pel qual es varen pintar. Per tant, si d'alguna manera les pintures romàniques que tenim sortosament escampades per Catalunya, la majoria de les vegades són còpies, les originals són posades en el Museu del MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, i aquestes es conserven en el lloc original. Des de fora, l'element que més crida l'atenció és el castell de Rebós, que corona el petit turó que defineix el nucli monumental. Abans de deixar aquest nucli, o en arribar-hi, també podreu veure una creu del terme que ens dona la benvinguda o ens acomiada, segons convingui, de la nostra visita a Rebós. Parlant de llegat patrimonial, l'església del poble de Sant Andreu del Terri és la construcció més antiga del municipi. La van erigir els monjos de Santa Maria de Mer durant el segle IX. Ha tingut reformes en posterioritat,
però l'estructura d'una església d'una sola nau es manté exactament igual. El campanar es va fer en segles posteriors, al segle XIV o al segle XV. La porta de Sant Andreu del Terri és una porta clavetejada i té un forrellat. Val a dir també que durant segles hi havia hagut una confraria, la confraria de Sant Andreu, que va tenir molta implantació en els veïns d'aquest petit poble, d'aquest petit municipi. Els ponts són i han estat un element clau per a la comunicació per carretera entre pobles i veïnats, i Cornellà del Terri en conserva alguns testimonis històrics. Un d'ells és el pont medieval de Sant Andreu del Terri, construït a cavall dels segles XIII i XIV. Té la particularitat aquest pont de que comunica molt entre la comarca de la nostra comarca del Pla de l'Estany cap a les grans carreteres nacionals, cap a la zona de Medinyà. Fins a l'any 1980 aquest pont era l'únic pas que hi havia per comunicar la nostra comarca cap a la banda, diguéssim, de mar, no? I cap a la carretera nacional de França. Increïblement, doncs, els cotxes en aquella època eren tots molt més estrets i el pas, diguéssim, d'aquest pont s'hi podia arribar a passar. Ara seria pràcticament impossible, no? Perquè les maquinàries agrícoles i els vehicles, turisme, no s'hi passaria. No? Val la pena també destacar que ha estat un pont tota la vida que ha estat de pas públic. A propòsit dels ponts, també us podeu arribar fins al pont medieval que encara està dempeus al nucli de Sors. El pont medieval de Sors és molt semblant a l'estructura, també sobre el Terri, molt semblant a la de Sant Andreu, però és un pont més petit, d'època també del segle XIII, i també té 3 arcades per on circula l'aigua del riu Terri. Està molt a tocar en l'església de Sant Esteve de Sors i va ser un lloc també fa relativament pocs anys de pas de tots els veïns. Hi ha l'anècdota, més que anècdota, el fet que l'any 1939, al mes de febrer, quan es havia acabat la guerra i les tropes nacionals entraven als diversos pobles de la comarca, amb el cas del pont d'aquí de Sors va passar que una tanqueta de les tropes franquistes hi va voler passar i no podia passar i va caure dalt a baix del pont, va enderrocar les parets que hi havia, les baranes que hi havia al costat. Va ser tot un fet històric que molta gent d'aquella època el havien explicat. A banda d'aquests elements destacats, cada nucli de Cornellà conserva racons pintorescos, sorpreses i ermites que us convidem a descobrir. Cornellà del Terri és i ha estat un municipi actiu des de diferents punts de vista. Al costat de la natura i el llegat patrimonial i cultural, mira cap al present i cap al futur. El riu, com en tantes altres ocasions, ha estat font de desenvolupament econòmic i d'una indústria que ha evolucionat i ara també forma part del municipi, convivint amb l'agricultura tradicional i l'emprenedoria. Totes aquestes realitats tenen el seu espai dins de Cornellà. Nosaltres venim d'uns arrels, no? D'uns arrels que és la indústria, que és el teixit agrícola. Parlem de joves agricultors, gent jove que es decideix quedar en el camp i amb les dificultats que vol dir, no? Tirar endavant el que és l'agricultura, la ramaderia actualment, no? En la situació que estem vivint, aposten per això i per tant això també és un valor afegit que tenim al municipi. Per tant, hi ha una nova generació que es dedica a cuidar el que és la nostra terra, el sòl del municipi, però també aquests joves emprenedors. És veritat que tenim molta gent jove que per raons d'estudi ha hagut de marxar, però ara tenim un retorn. I també com a municipi ens hem de saber adaptar en aquesta nova etapa d'aquests joves que han tornat en el municipi. De la Gorga Blava als ponts que uneixen els pobles, de les arrels fins al capdamunt de la plaça del Maig, del patrimoni a la modernitat. Tot això és Cornellà, una experiència que, generosa, la Vall del Terri regala a tot aquell qui la visita. Quan el visitant marxi de Cornellà, crec que el que s'ha d'emportar, a part del mòbil carregat de fotografies de l'entorn, és el tracte que tenim amb la gent. És la part de conèixer les veïnes i veïns de Cornellà. És conèixer els comerços locals.
quan estàs en una casa rural, quan estàs passant una temporada, una setmana, per exemple, i descobreixes aquest entorn que vas a comprar en els comerços locals, descobreixes l'amabilitat, la professionalitat, la proximitat, no?, dels comerços, de la gent, i t'obre les portes, i te sents com a casa. I crec que el més important és el que t'emportes, i el que defineix quan estàs en un poble o quan estàs en un lloc són les persones. I crec que Cornellà del Terri, el municipi, tenim un valor social, tenim un valor humà importantíssim. I vagis on vagis, estiguis on estiguis, trobaràs algú que te donarà idees de què fer, on visitar, d'ajudar-te en qualsevol moment, de poder estar recomanant, no?, i tenir amistat quan vas a prendre un cafè, quan vas a comprar carn, quan vas a comprar pa, o quan entres a buscar en un supermercat algun producte de necessitat per cuinar amb els amics aquell dia. Crec que el que t'emportes i el que et fa tornar a Cornellà és el d'haver estat amb les persones. Prepareu la vostra visita a la Vall del Terri consultant el portal de turisme del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, turisme.plaestany.cat, on trobareu informació sobre activitats, rutes, gastronomia i allotjaments. També podeu consultar la web del municipi, cornelladelterri.cat. En el proper programa visitarem Porqueres, un maridatge de cultura i natura, d'art i de paisatge, de l'Estany a Puigclarà, de Cantista al Baixador de Mata, de l'entorn urbà a les Estunes. Una suma de nuclis i realitats cohesionades en un recorregut que ens portarà a descobrir un municipi divers i ple de sorpreses.